Els alumnes de 5è de primària hem estat treballant el projecte de meteorologia amb l'eix social. Abans d'acabar-lo hem fet 3 aparells meteorològics confeccionats amb materials reciclats. El panell, l'anemòmetre i el pluviòmetre. Us els presentarem. El panell. Aquest aparell meteorològic serveix per saber en quina direcció bufa el vent. L'hem fet amb cartó broma, un embut, un bolígraf, un retolador permanent, un palet de fusta i adhesius per decorar. L'anemòmetre. Aquest aparell meteorològic és un aparell que serveix per mesurar la velocitat del vent. Per poder fer-lo hem utilitzat cartró, 4 bastonets de fusta, cola blanca, un embut, un bolígraf, una xinxeta, un compàs, un rotulador permanent, cinta adhesiva, adhesius per decorar i 4 cassoletes de plàstic. Per acabar us presentarem el pluviòmetre. Aquest aparell meteorològic serveix per mesurar la quantitat d'aigua caiguda. Tots aquests aparells que us acabem de presentar es van fer en grups de 7. Ens ho hem passat molt bé! Esperem que us hagi agradat. Fins la propera!